algunes de les defenses d'esgrima. En principi la posició original parteix sempre dels peus en forma de ballarina, forma de T. Posició que descansa i aquesta. Sempre l'espasa s'agafa amb les puntes, ara la punta del dit gordo, sabre, punta del dit gordo, els dos dits, posició principi d'aturada és aquesta. Aquesta és la posició. D'atac amb la punta del sabre a l'alçada dels ulls, braç de darrere, que antigament aguantava el fanalet. I anem a fer algunes de les defenses que recordo. Primera defensa, la U, és per defensar la cama de darrere. La defensa és aquesta. Sempre de dins cap a fora. Aquí està encara. La defensa de dins cap a fora. Sempre. La segona, defensa la cama de davant. El que fa és una espècie d'S. Deixem la cama, el sabre queda en posició paral·lela a la cama i el braç, el colze tira endarrere. Des de davant, baixa, fa la S, sempre el braç enganxat, i el sabre que acaba fent una forma de S. Aquesta és la segona. La tercera, defensa la zona alta. Des de la part de baix el braç, agafant amb les puntes dels dits, baixa el sabre de dins cap a fora. Baixa el sabre de dins cap a fora, amb el braç a baix. Vista de cara. Tercera. Anem per la quarta. La quarta defensa la part del cor. Quarta defensa seria semblant, el que passa que va a l'altra banda. I baixa baix, defensa la part del cor. Ara vist de davant. Tenim un parell de defenses que són de cap, que són o bé aquesta o bé aquesta. Són les dues, serien del cap. I sempre dependran de la posició en què partim. Sempre hem de defensar de dins cap a fora, sempre. Si una defensa de cap, estic defensant aquí i em poso a fer aquesta defensa de cap, el que està fent és des de fora cap a dins. El que es tracta és, si jo defenso aquí a la 3, la següent posició de defensa del cap seria aquesta. Mai aquesta, que va de dins, de fora cap a dins. Sempre de dins cap a fora. O sigui, defensant aquí, seria a dalt. Són les dues defenses de cap. Si és del costat, seria aquesta, una, i defensant, com hem dit abans aquí la 3, aquesta.
l'atac. L'atac tindrien el que seria l'estocada, seria baixant el braç de darrere, paral·lel a la cama i allargant la part de davant. Més de costat. I després hi haurien diversos cops, no? Aquests serien les cops. La cama de baix, la cama de dalt. No? Fer el cap així i així. Cap. És el que tindríem de cap.